Què tal, com estàs? Molt bé. Gràcies per portar-me una cadira, que tinc els peus unflats, tot el dia així de plantó. Bueno, això és més que una cadira. Sí. Conta'm. Doncs mira, sí te duc una poltrona, però per dir-ho d'alguna manera és una poltrona de respecte, val? En el que normalment solia seure la gent, el patriarca de la família, no? L'avi. Ell utilitzava, ell s'assentava sovint? Sí. Sí? Sí, ell era forner, aquest tipus de mobles estava al forn. Per a que el forner, mentre el pa estava en plena cocció dins del forn, doncs el forner, en aquest cas el meu besavi, doncs Que bé, és ell. home, tenia dret al descans, un forner que matina tant, veritat? Quants anys deu tindre esta poltrona? Exactament no ho sabem, però sabem que és del segle XIX. Tu saps que estem buscant objectes dels últims 100 anys. Però en principi no entraria en la nostra exposició itinerant, però sí en el nostre arxiu digital permanent per a que tot el món pugui disfrutar d'esta meravellosa poltrona.